Jo nom Juana Maria Sastre, fa 50 anys que som aquí, m'encanta, aquest barri m'encanta. Antes teníem més coses que ara, perquè antes a la plaça hi havia una letxeria, hi havia una carnisseria, hi havia el bar i allà tothom anàvem a comprar i també compràvem un poc espera, perquè no és com ara. Antes t'apuntaves, compraves i quan cobraves el mes, doncs anaves i ho pagaves i bueno, que tot eren com una família. Llavors també el record més guapo és que quan la meva filla va comprar ja van fer unes carreres de quenyes en el carrer, tothom mos apoyava, sortíem al vespre i els veïnats, els meus fills i les nines que eren de la mateixa edat, més o menys feien les seves xerradetes, tot això unes coses molt guapes, molt guapes. Jo me'n record moltíssim de la botilla, d'esquet de Cantó, de Sant Fortesa, que ja no és, ara és una planta baixa que han alquilada. Llavors hi havia la carnisseria i tu anaves a la letxeria, anaves a la carnisseria i anaves a la botiga. Jo m'anava a la letxereta i comprava la llet. Hi havia una llet, no hi havia ni natada, ni pito, ni flauta. La carnisseria també. I jo que t'ho dic, allà te feien coquerolls, quan la mare demà farem coquerolls, i el de Mandós, i tot te coneixies. No sé, era molt diferent. I molt bé, que estic molt contenta de viure en aquest barri.